Dediquem ara uns minuts a l'actualitat esportiva. La setmana vinent torna a la competició i el Club de Futbol Cubelles ho farà amb un partit a priori assequible al camp del Jesús Catalonia de Tortosa. Els de Francisco Caparrós han passat per molts alts i baixos en aquests primers mesos de competició, però ara encadenen 3 partits consecutius guanyant. El Club de Futbol Cubelles s'ha adaptat bé al grup de Tarragona de la segona catalana. L'equip de Francisco Caparrós tenia i té la desavantatge en respecte a la resta, que no coneixia el futbol que es feia al grup tarragoní, ni el joc dels seus rivals. Després d'estar sempre enquadrat en el grup, amb penedesencs, equips de l'Anoia i del Baix Llobregat. Enguany la federació, per allò d'haver de quadrar els grups i de que Cubelles era la població més al sud de la província de Barcelona, va enviar el Cubelles al grup 6. L'equip de Francisco Caparrós s'està mostrant molt sòlid, malgrat tots els problemes de lesions que ha arrossegat l'equip des de l'inici de Lliga. I a 3 jornades pel final de la primera volta del campionat, és tercer amb 25 punts, a 2 del Remolins Vitem, que és segon, i a 5 del líder, el Camarles, que en té 30. Per tancar aquesta primera volta, al Cubelles li queda jugar amb el Jesús Catalonia i el Mora la Nova fora, i l'Arbós a casa. Un calendari favorable que podria servir per retallar punts amb els primers classificats. Al Nadal arribem molt bé, ara tranquils per aquest inici irregular. Bé, no està sent una temporada fàcil pels quilòmetres que hem de fer, que no és habitual en aquestes categories. Ara ja ens hem trobat com a equip. Jo crec que ho hem comentat avui a la xerrada prepartit, que jo crec que entre tots hem arribat a aquest punt havent ja arribat a tocar la tecla correcta, a que l'engranatge sigui el millor per l'equip, i bé, molt contents, la veritat que molt contents ara. En aquesta segona volta i veient la dinàmica de resultats, els de Capa necessiten millorar a casa, ja que s'estan mostrant més sòlids lluny del Pons i Ventura que no pas a casa, on només han guanyat 3 dels 7 partits disputats. El Cubelles tornarà a la competició dissabte 13 de gener. A Tortosa, el camp del Jesús Catalonia, que amb només 6 punts és el cué del grup. Per tant, un camp propici per poder seguir sumant i començar amb bon peu el 2024.